i depenent dels models, en el nostre cas, models de... No? És a dir, l'hàbit de lectura té relació amb això, amb això i amb això, que és el que ens dedicarem. En quines queden? Com els sembla que funciona això? Mirin, hi ha gent que diu això. Has de llegir cada dia 30 minuts a casa, eh, nen? Sí? I al final veuràs que és un hàbit. I quan el tinguis per un hàbit veuràs que això de llegir, paio, és una insolada. Només n'hi ha un que funcioni. Eh? Això què vol dir? Vol dir que també se sap que només llegeix aquella persona que al llarg de la seva escolaritat lectura ho associa amb moments agradables, moments de bon record, persones per ell importants. Si tu l'aprenentatge de lectura i la lectura l'associes a moments de tu no llegiràs en aquell dia. Clar, el fotut és que la canalla que tenim a l'escola no tots venen equipats de casa amb bons records vinculats a la lectura, no? Per tant, vol dir que l'escola amb això té feina. Val. Se sap. Tu llegiràs si les estones de lectura resulten agradables en la mesura que les recordes te sents bé. És a dir, l'hàbit lector entra per una porta diferent de la resta d'hàbits. Què ho fa que t'agradi llegir o no? Es pot imposar per força això? No. Hi ha coses a la vida que no es poden imposar per força. D'altres sí. Sí? Jo no puc imposar per força a un que m'estimi ni... No. T'agrada llegir? Per entendre la lectura, que t'agradi llegir, bueno, pel contacte entre la gent, per la seducció, això ho deia el pobre malaurat Emili Teixidor, no? Que es va pelar a l'esquena anant per instituts del país, parlant d'això. A veure amb quin s'enganxen vostès. Quan tu preguntes a la gent, escolti, vostè per què llegeix? Hi ha gent que et diu, per exemple, això. Parlant d'un mestre, d'una mestra. O perquè casa de part, no? O perquè tenia un amic, una amiga que sempre em deia que no sé què. O un altre diu, oh, perquè tenim una escola, que tenim una biblioteca, com això. O un altre diu, perquè vaig anar a dormir, m'explicaven un conte. Hi ha gent que diu, perquè al costat de casa hi havia una biblioteca, i hi anava molt, anava molt bé. O perquè ho feien els meus amics, o perquè el meu pare era no sé què, no sé quant, perquè la iaia no sé què. Perquè una vegada vaig llegir un llibre, tot això són records bonics. Per què no llegeixes? Em pregunten a la gent que no llegeix. Per què no llegeixes? Bueno, doncs perquè m'agrada més fer altres coses, no? O perquè em canso, no? O perquè encara no he trobat mai un llibre que m'agradi. O perquè a l'escola m'obligaven a llegir. Les lectures obligatòries, això, els nostres instituts ho fan, eh? Tots, eh? I fan fer un resum després de llegir cada capítol. El que es fa més en el nostre país són exàmens, eh, amb les lectures obligatòries. En un 63% dels instituts del país es fot un examen quan s'acaba la lectura obligatòria, qualsevol llegeix, eh. Perquè prefereixo mirar la tele, punyeta, o anar al Google, no què sé, o perquè m'avorreixo. És a dir, si s'hi fixen, tots són records emotius, vinculats a les emocions. És a dir, tu llegiràs, a la mesura que llegir i l'aprenentatge de lectura et vinculi, et portin, t'aboquin a coses de bon recordar. Abans l'escola, vull creure que és abans, eh? Tot i que sé que dic una mentida, eh? Escolti'm, això se sap que té uns efectes demolidors. Jo ara no vull saber, però un mestre que fa això li haurien de fotre la nòmina 50 euros cada mes. Perquè això se sap, eh? Això se sap i des de fa un fotimer d'anys se sap, eh? Això produeix uns efectes horrorosos. Amb qui produeix bons efectes? Home, amb la canalla que et saben molt per llegir, perquè cada dia volen demostrar que són els reis del mambo. Perquè cada dia ho volen dir, jo mestre, jo llegeixo. Bona tarda. Bona tarda. Que m'ho cal, però arribo. Vinga. Molt bé. Passa per allà. Fixi'ns, això és la negueta a casa. P3, P4, P5, oh que bé, el nen agafa comptes. P5, primer, segon, oh que bé, sempre llegeix. I a partir de tercer els mestres foten deures. I el nen quan arriba a casa agafa un compte, un llibre, i la mare li diu, no, primer has de fer els deures. Això és la negueta a casa. Siguin valents, i no posin deures, o diguin a les famílies el deure és llegir.
però esclar, això s'ha de muntar molt bé, eh? No és només així, pam! No, no, això s'ha de muntar. Se sap que llegiràs si pots llegir al costat de persones que per tu són importants. Per tant, què vol dir això? Resum, vol dir que es neix lector? No. Encara no, en el genoma humà encara no han descobert una peça que digui mira, aquest serà lector. Això, on ho trobarà? És a dir, els lectors es fan a casa? Sí. Els lectors es fan a l'escola? Sí. Els lectors es fan al carrer? Sí. Doncs de la mateixa manera, si tothom n'és igual, els no lectors també es fabriquen, no? Sí. Va, els no lectors també es fabriquen. Què vol dir això? Es fabriquen no lectors a les famílies? I tant. Es fabriquen no lectors al carrer? I tant. Es fabriquen no lectors a les escoles i instituts del país nostre? Sí. Això són números, eh? Jo no m'hi poso, ni entro ni surto. Això se sap. Anem pels 30 minuts. On redimonis ho han de posar això? I quines coses bàsiques s'haurien de fer? Doncs clar, habitud, repetició d'un acte, allò, com, me l'has portat per fer els 30 minuts i fer-los bé i que esdevinguin hàbit, això ha d'estar en un lloc fix. I quan dic això, què vull dir? Vull dir que el meu consell, amb una franja que s'identifiqui, és a dir, que les famílies ho vegin. Entenen? Lectura! Ah! Què estic dient? Estic dient que la millor manera de fer-ho és, doncs, el juliol, per dir-ho d'alguna manera, quan els equips directius fan els horaris, sí? Abans de posar mestres i abans de posar assignatures, és a dir, totes les escoles tenen els trams de temps marcats, eh? Sí, habitualment, eh? Bueno, doncs situïn això, i aleshores un pic la resta, posen el que vulguin. Però primer això, per què? Perquè això és dels articles del decret, no és de l'annex, que és on hi ha els currículums. Posen aquí, posi allà, vulguin. Què és el millor? El millor és que si jo soc un nen de primer, i l'escola m'ha posat la mitja hora de lectura, i quan arribava de casa a la tarda, quan faci segon, jo també tingui la mitja hora de lectura, i quan faci tercer, també la tinguin allí, i quart també. Per què? Perquè jo quan surti de sisè pensaré, ah, a l'escola, quan arribàvem a la tarda, el primer que fèiem era mitjana de lectura. Clar, si cada any els hi fem canviar d'això, això no esdevindrà hàbit. Què estic dient? Que tota l'escola ha de parar a la mateixa hora? No. Estic dient que les promocions de la canalla s'hauria de procurar en el mesura possible que aguantessin allò per esdevenir. Què s'hauria de fer aquests 30 minuts? Bàsicament, dos paquets de coses. Coses vinculades amb la lectura, home, i tant. Aquí, dues coses. Una, sentir llegir. Sentir llegir, eh? Sentir llegir. I lectura autònoma. Lectura autònoma què vol dir? Vol dir que l'alumne llegeix el que vol ell, i que si no li agrada, ho deixa. I que no ha de fer una fitxa de títol, autor, col·lecció... Bé. Clar, això... Suposo que entenen que això pot anar pujant o baixant, no? En funció de l'edat de la canalla, no? Perquè, clar, no fotràs xiquets de primer, mitja hora de lectura silenciosa, i pim-pam! Perquè un pobre canalla, ja fa el mestre. I després us pecaran a casa i anant a queixar la directora i diran, la senyoreta de primer no fot res, els té mitja hora allà tirats. Bé, i temps per parlar del llegit. Què vol dir parlar del llegit? Parlar del que hem sentit llegir tots junts. I parlar del que jo he llegit, del que jo a títol individual he llegit. Bé, doncs som, anem pel primer, sentir llegir. Això. Fa uns últims d'anys que el pobre Tornucci ho diu, això. Això fa, igual fa 40 anys que ho diu el Tornucci, això. Però en aquest país no ho ha fet curar, això. Teacher Reading, posin pel Google. Posin Teacher Reading. I veure què els hi surt. Els hi sortiran imatges en blanc i negre. Això què vol dir? Vol dir que fa molts dies que hi són, amb això. Fins a riure. Per això sí que se sap que desdoblar té efectes en l'expedient acadèmic. És a dir, aquest desdoblament sí que se sap que milloren els resultats. Per moltes de les coses que en aquest país es desdoblen els grups, ningú té cap evidència empírica que allò produeixi una millora. I ho continuem fent, eh?
i la canalla al final ja no saben on estan. Perquè mig grup se'n va cap aquí, amb aquell, l'altre mig grup se'n va cap allà, l'altre mig grup cap allà, i l'altre fent ballar el cap, pobra canalla. Es doblin per fer això? Mirin, els seus alumnes han de saber que vostès llegeixen. Entenem? Home, és que llegeixen a casa. Sí, home, sí, jo sé que llegeixen. Però ho han de saber que llegeixen. És a dir, expliquin-nos coses del seu llegit i veuran com els tenen amb la boca badant, els hi asseguro. Escolti, hi ha gent que llegeix en llocs inusuals, no que sí? Hi ha gent que llegeix junts i travessé amb un silló. Hi ha gent que fa servir la lectura de somnífer i es fot el llit fins que plau! Això ho han d'explicar, la canalla. I què fan quan el llibre no acaba? No els agrada, però no el tanquen. Això els hi han de dir. O és que jo llegeixo quatre llibres a l'hora, això els hi han de dir. O és que llegeixo un llibre que me'l va deixar ma cunyada perquè... Això els hi han d'explicar. Perquè si no, com redimonis s'han d'imaginar aquella canalla que hi ha adults que llegeixen? I quina mena de coses foten aquests adults? Molt bé. Parlin-vos de que vostès es donen drets com a lectors. És a dir, vostès llegeixen on volen, quan volen, el que volen. Poden fullejar, poden no acabar, poden tirar endavant enrere, poden no llegir. Ah, quan? La canalla no em poden fer això. Jo em faig un barbolí, jo tinc un barbolari, són els barbolers, on hi havia barbolers, encara, hi ha biblioteques d'aula. I jo faig tres. De quatre, sí. I avui tenim biblioteca, biblioteca. I jo m'aixeco i vaig a la biblioteca, agafo un llibre, així un pot voler. Agafo un altre, la mestra em dirà, no, prou! Si n'agafes un, l'has d'acabar! Això és molt greu, que et diguin això. Després veurem què passa, per què ho fa aquest nen, això. Tothom sap que si un ha arribat per dia, als 13 anys llegint, es pot passar 3 anys, 4 sense llegir. I tant, hi ha molts adolescents que llegeixen. Però se sap que aquell lector tornarà a sortir. Que és que llegeixen tot l'any la mateixa quantitat? No. Hi ha èpoques de l'any que no saps per què. Dimonis, te pots llegir. I al millor passes un mes, res. Què hi ha damunt de la seva taula de mestres? Avui, avui, eh? Avui! Avui, a més de l'agrapadora i les estisones amb el nom a sota perquè no te la fotin, a més d'això, què hi ha més? Què hi ha més? Quadernets d'ortografia perquè tu els corregeixis. Ah, oh, feina. Feina. Per què els han de llegir? És a dir, per què em dono un xiu i diu que han de llegir a la canalla en veu alta? Per què els han de llegir? Bueno, perquè també fa una pila d'anys que se sap que la cosa del món que ensenya més a llegir és sentir llegir bé. De la mateixa manera que la cosa del món que ensenya més a parlar és sentir parlar. I per això els pares parlen als infants de mig any, d'un any, de mesos, perquè saben que si no parlen, aquests xiquets no parlaran. Ah, doncs no. La canalla hem d'aprendre a llegir sols i en silenci. Hòstia, els hi fotem difícil, pobres paios. És a dir, la canalla ha de tenir un exemple molt clar del que dimonis vol dir llegir fluidament. I amb això s'hi ha d'arribar a finals de tercer. Si no aconseguim que la majoria d'alumnes a finals de tercer llegeixin fluidament, aquell alumne està sentenciat. Aquell alumne no es graduarà. O es graduarà a bufetades i empentes i rodolons. No és el tema de buidar o el tema fluida, però això se sap. Els hi calen models. Per tant, què estic dient? Estic dient això. Posin a cada aula del parvulari una butaca. I cada dia el mestre agafa dos canalles i els hi llegeix un conte. Quins dos canalles? Hi ha una llista que el mestre la fa i el dilluns, quan es canvien els encarregats, el mestre diu la lectura, les parelles d'aquesta setmana seran aquest, aquest i aquest i aquest. Vostès pensen que aquest nen oblidarà mai a la vida que la seva mestra li llegia? Mira la cara que fot. Pensa que aquest nen s'ha posat molt aquí per la foto? Això no és clar, avui, eh? Si jo es descalla, eh? La Rosa Catà, que és aquesta, li diu, Rosa, he fotut un lliçó. Sí, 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 inspector. Però dic, ara agafa un drap bonic, eh? Aquí ja no la fot, perquè es va agafar un llibre. Roba groga, un barcó. Dues canalles, va. Cada dia dos canalles.
Cada dia hem de llegir els alumnes. Vostès pensen que aquests nens a quart se posen bé la foto perquè d'això? A què estan mirant? A què estan mirant? A la cara de la mestra. Sí? A la cara de la mestra. Que n'hi ha un que no? Sí, home, clar que n'hi ha un que no. Sobretot han de llegir amb els que els costa. Amb aquests han de llegir molt. Molt. Miri, jo per sort, com que tombo molt, conec molta gent i sé que hi ha, que tenim al país mestres collonuts, boníssimes. I la gent m'envia moltes coses, perquè saben que si no les envien aquestes coses tomben. L'any passat una mestra de cicle inicial m'ha dit això. M'ha dit, mira, fem desdoblament, saps? Jo m'he quedat mig grup, saps, de primer, eh? I desdoblaments per parlar, és a dir, jo llegeixo una cosa i després en parlem, fem conversa literària. Diu, i en aquest grup hi ha el Jorge, saps? El Jorge, que és un xiquet, eh? Que sempre va a la seva bola, eh? Que mai ha agafat un llibre i que sempre es tira per terra i emprenya els altres. Entenem d'aquests? La mestra aquesta me diu això. Jo vaig agafar el Jorge, li vaig fotre la mà a l'espatlla, jo amb ell, eh? I li vaig dir, vine, Jorge, ho llegirem tu i jo. I ho vaig tenir molt fàcil, perquè sé que li agraden els animals. Sí? Buscarem alguna cosa que agradi. Mira què m'escriu. Diu, es va asseure a la meva falda. No me'l vaig asseure a la meva falda. No, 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 no. Sí, senyor, sí, sí, llegim. Pum, això és això, eh? Vale. I quan vam acabar, vam llegir un llibre en una revista, em va fer una abraçada. I quan vam acabar, va dir, ei, li diràs al mestre? Li diràs al mestre, eh? Al tutor? Li diràs, eh? Li diràs, eh? És allò dels records bons, eh? De canalla que no els agrada llegir, n'hi ha totes les etapes, a tots els nivells, els han de tenir identificadíssims. Els seus alumnes diuen coses en relació de si els agrada o no, en relació si estan construint un bon rotllo o un mal rotllo en la lectura. I aquestes observacions les han de registrar. És a dir, ara els posaré exemples, eh? Hi ha canalla que surt al carrer i diu, senyor, allí diu, allí a la meva! No, hi ha canalla que pot passar quilòmetres i et diu res de lletres. Hi ha canalles que, hosti, hi ha biblioteca, ells ho tenen claríssim, que van a buscar aquell llibre, flors! Hi ha canalles que es queden davant de la biblioteca, així amb el rato, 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 fins que la senyora es fot nerviosa i d'això, no? Hi ha canalla que de seguida volen llibres cap a casa, no? I cada dia en voldrien. Hi ha canalla que no sé que tu li posis dins a la cartera, no el prendria mai, no? Bueno, hi ha canalles... Escolta, hi ha canalles que els agrada sentir un mestre llegir, hi ha canalles que no. Hi ha canalla que li agrada llegir en parella, hi ha canalla que no. Hi ha canalla que li agrada sentir llegir els altres, n'hi ha que no. Hi ha canalla que li agrada compartir les coses que ha descobert, n'hi ha que no. N'hi ha que es compren llibres, n'hi ha que no. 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 Per tant, aquesta llista l'han de tenir feta, els hi asseguro, perquè amb aquest s'ha de fer alguna cosa. Amb aquesta llista sí que se l'han de fer. Per tant, què estic dient? Doncs per començar a construir bon rotllo, llegir cada dia, doncs, sisè, cada dia un dosè. Què estic dient? Doncs que a partir del mes que ve, en tots els grups, hi ha un llibre, en totes les classes. Quin llibre? Això ho decideixen els mestres del cicle, o els tutors, o el nivell que sigui. I quins llibres? I què fan tots els mestres que entren en aquell grup? La primera cosa que fan és llegir 4 minuts. I la canalla què fan? Res, s'escolten i s'escolten llegir bé. Ara hem de posar un lloc bonic. Això a primària, a parvulari, no ho facin. Oh, és que jo també ho feia això a parvulari, agafar un compte i tallar la trossos. Sí que ho poden fer, esclar que ho poden fer la canalla. Però el que és genuí a parvulari és començar una història i tancar-la. I sentir una història que comença i acaba. Això és el que és propi i genuí d'un parvo. A primària això es pot tallar. Per tant, posin un lloc bonic on deixin els llibres. Aquestes coses vostès les fan. Hi ha escoles que ja m'hi plantejo de dir-ho, perquè cauen per dins. Però en aquesta escola veig que tenen moltes coses d'aquestes, això no costa. A la Bacus valen dues peles els d'això que ven. Què estic dient? Estic dient que vostès han de llegir. I la canalla els han de sentir, i els han de veure llegir. A veure, projectes a la PDI, un text. Va, seguiu-me. Qui va llegir amb mi? I n'hi ha un que diu, jo.
I tu, pam! Primer, eh? Primer. Segon, tercer. Primer, segon, tercer. Va. I el mestre, Nicolau, era un noi que vivia en un poblet de pescadors a la vora de la mar. Des de ben petit, li agradava anar a la platja i jugar amb les onades, fer castells de sorra, i petxines i pedres petites de tots colors. Va, segueix! Els altres, saben que ara seguirà aquell que he fet jo. I els altres diuen, mori, si aquest és aquell que llegeix així, les pedres de més fort. I, hosti, se n'adonen que aquell diu, les pedres que més li agradaven eren les de cristal. I els altres pensen, hosti, què? Els altres no n'han de fotre res que aquell nen fa 15 dies que s'ho està preparant. Això és un negoci entre el mestre i els alumnes. Tu has d'anar a l'escola amb un d'èxit, no que et fotin, i passar vergonya. Per tant, el bon mestre és aquell que diu, nen, tu, demà, llegiràs. Encara que llegiu la lliçó de medi, tres! Sí, tu llegeixes, tros. I això s'ho prepareu molt bé. I fins que no us, jo, no ho llegiré. I primer m'ho llegireu a mi. Val, per tant, què estic dient? Estic dient que de cinc primer, segon i potser tercer, cada dia del món els mestres haurien de posar aquí un text i a la canalla que els segueixin. Perquè sentir llegir i a més seguir, això és una activitat que ensenya a llegir moltíssim. Això, no cal que s'esforcin. Dos portals, contes.cat i una mà de contes, els tenen tots, amb lletra de pal, amb lletra de ganxo, amb lletra lligada, amb totes les lletres. Els mestres de P3 trien 15, els de P4 trien 15, els de P5 trien 15, pom, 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 i això, pim, pam, pim, pam, pam, i està fet. Cap fotocòpia ni cap res, res. Clar, si jo tinc això, sigui una PDI o sigui un canó, clar, això és una passada, per aprendre a llegir. Clar, perquè jo puc. Clar, si jo vull preparar, practicar la lectura expressiva, home, jo el que no puc fer és fer-los i fer un full on hi hagi aquestes bafarades i fer-los-hi retallar, perquè vindrà un xiquet que em dirà, és que el mestre he perdut totes les cues. Ah, però la qüestió quina és? És a dir, l'important que és, les tisores o el llegir? Home, fem-s'ho mirar això. Si l'important és millorar el llegir, només hem de llegir, punyeta. I per tant, per aprendre a llegir, tu has de sentir el teu mestre que et diu, on hi ha? Se m'ha acabat el sabrà. Oh, però aquest on hi ha? O podríem dir enfadats, o podríem dir contents. O podríem dir preocupats. O podríem dir amb por. I el signe d'admiració sempre seria el mateix, eh? Per tant, tu, eh? Això ho hem de fer des d'allà. Jo treballo els títols dels contes a P3 i els tenim allí. I a P4 i a P5, sí, sí. Doncs agafo la cartolina, sí, sí. I li dic a la Noèlia, Noèlia, llegeix, amb por. La caputxeta vermella. Molt bé, Noèlia. Vinga, Ivan. Content. La caputxeta vermella! Molt bé, això s'ha de fer, però un munt de vegades. Sense cap full, eh? Sense cap full. Sense cap full. Bé, doncs ara escoltareu. I veureu que hi ha dues veus aquí. I a veure si noteu quan canvio de veu. Els hi dius. Perquè hi ha dues veus. Hi ha una veu directa i indirecta. Hi ha un narrador i una granota. Sí? Molt bé. On he canviat de veu? Allí, mestre, a la pa... I com ho has notat? I què he fet de diferent aquesta veu? Bé, doncs, avui, com que ja sabem això, avui no mirarem les veus d'aquest fragment. Avui mirarem que hi ha dues paraules que marquen l'expressivitat, que marquen la manera com jo he de llegir. Que són aquestes dues. Una vegada era una granota eixerida, que vivia en un aigua guany. Un bon dia, cansada d'estar-se sempre al mateix lloc, va dir, ja en tinc prou, n'estic tipa de viure als aiguamolls. Vostès pensen que això es pot aprendre sol i en silenci? No. Com volem que la canalla prengui més influïdament? Però és que... Bé. La lectura del mestre permet moltes coses, jo si tenen intenció ja s'ho miraran, però sobretot a mi m'interessa l'última. La lectura del mestre, sobretot, permet que la canalla que mai a la vida han llegit una història sentin una història completa. I ells diuen, on hi ha catxua? I la majoria de canalles te diran, mestre, el puc llegir jo aquest ara?
Per què? Perquè ja me'l sé. I per tant, la comprensió m'estirarà les dificultats de lectura. Per tant, en relació a la feina, a la lectura del mestre, han de decidir coses. Sí? S'exigirà de feina. Només això només de la lectura del mestre, eh? Si volen endreçar el calaix de la lectura del mestre, això. Anem. Sentir llegir bé. Això també és un bon material. És molt bon material. Només hi ha aquestes dues col·leccions, eh? Aquesta i aquesta. Això, nens de cicle mitjà que tenen dificultats de lectura, això, són deures boníssims. Què és això? És seguir el narrador. Són les dues úniques col·leccions que el que se sent per aquí coincideix exacte amb el que està escrit. I per tant, tu que has de fer seguir. De la ratlla per amunt els grans llegeixen els petits perquè saben que el model és molt important. Ens trobaran un fundiment. Per això fem padrins de lectura, saben? No perquè és una activitat mona, res, no té res a veure amb la meva vida. És una activitat tendra, no té res a veure amb la ternura, res. Sobretot té a veure amb que els padrins aprenen molt quan fan de padrins, llegint pel fillol. Això se sap. És a dir, són els padrins que milloren molt la lectura. Els padrins! Això se sap, eh? Se sap. Ara, si, jo no sé si ho fan. Si no ho fan, facin-ho. Si ho fan, millorin-ho. El primer dia, els fillols s'han d'anar a la classe dels padrins. I els padrins els esperen. I els hi han preparat un conte. I els hi llegeixen un conte. I al final, i a la millor, en mig curs, el padrí li regala una acròstica al fillol, i el fillol li regala una pedreta al padrí. No? I a final de curs es fa un acte de reconeixement. Padrins de lectura 2011-2012, gràcies a tots. I la cap d'estudis fa un sermó i dona les gràcies als padrins. Sí senyor, clar que sí. I què més? I fan una festa. I tant. I donen un diploma. I tant. I a internet n'hi ha més que un foc no carmeria de diplomes. En aquest país, quan te donen un diploma? En aquest país et poden donar un diploma als 4 anys per haver plorat 15 dies a l'estiu a la piscina i no haver aconseguit a Can Nadal. Però ta mare impertèrrit allà mirant-s'ho d'això. Jo amb això em considero afortunat, saben? Jo em vaig poder arribar als 7 anys sense saber nedar, sense saber tocar el violí i sense saber anglès. Ara tu, si als 5 anys no saps escriure, no, ja portes una mica de violí, ja comences a ser bo amb el futbol, no saps nada d'això, tens tots els números perquè primer et miri l'app, eh? A què? Això és molt gros, eh? Pot fer gràcia, però això és molt seriós. Això ho pagarem molt car, com a societat, però no és el tema de dir. Bé, escolti'm, la jugada és aquesta. La padrina tria 3 llibres, pensant en el fillol. Vostès pensen que aquest fillol ho oblidarà mai a la vida? Mai. Per què? Perquè aquest fillol va tenir la mateixa padrina que 3, P4 i P5, perquè era 4, 5 i 6è. Tota la vida se n'en recordarà d'aquesta padrina. Tota la vida. Perquè això que una altra persona, que no és de la meva família, pensi en mi, se'n vagi a un lloc, hòstia, això és molt seriós, eh? Va. Per tant, en relació als padrins de lectura, si ho volen millorar, eh? Han de sentir llegir-los igual, si s'hi han fixat, he dit, no abans de tercer. És a dir, jo això no ho faria a primer i a segon. I a tercer, encara, eh? Un treball bo, quin és? Aquest. Els còmics del Tatano, s'hi treu això, d'acord? Això es fa més gran. Els dos alumnes que llegeixen es posen al darrere. La resta miren. I escolten llegir en aquells dos. I cadascun fa un personatge. Quan ho fan? Quan ho fan perfecte. Sí? I els altres senten llegir. Bé. Ara, no llegeixin només llengua, eh?